I abans de parlar de Sant Jordi, veiem la segona jornada de Cardedeu en Transformació, on es van tractar les mesures que es proposen per fer front a l'emergència habitacional del municipi. S'han detectat 430 habitatges buits i a través de la rehabilitació se'ls vol donar un ús social. L'Ajuntament de Cardedeu vol utilitzar els pisos buits dels bancs per fer-hi lloguer social i oferir habitatges assequibles. Aquest ha estat el tema de la segona jornada de Cardedeu en Transformació. Els dos problemes principals són assegurar el reallotjament i facilitar l'accés del manteniment a col·lectius amb dificultats econòmiques. Les coses que farem bàsicament és això, és adequar els habitatges del propi Ajuntament en primera instància. Nosaltres tenim uns habitatges aquí al costat, unes casetes dels mestres. Hi ha un instrument que ara, òbviament, també està sobre la taula i que tothom coneix, que és la compra d'habitatges al mercat lliure. Pot ser exercint el dret a tanteig i retracte, que vol dir, bàsicament, adquirint habitatges a les entitats financeres quan aquests s'han quedat habitatges fruit de processos d'execució, però també en podem comprar, perquè les entitats financeres tenen molts habitatges que tenen moltes ganes de treure's de sobre. L'estudi fet per la cooperativa Celobert ha comptabilitzat 430 pisos buits a Cardedeu. Mobilitzar-los pot ser una estratègia eficaç per garantir el seu dret abans que construir nous immobles. El tema d'aquest del lloguer forçós, tenim el registre, tenim la llei de l'impost i tenim, naturalment, la llei 1424 del 2015, que és la que ja obliga a no poder desnonar una família, sinó que l'has de deixar en lloguer social o que l'administració la reculli. No? Jo penso que totes aquestes legislacions són molt bones i van, diguem-ne, tancant el cercle en la capacitat de les entitats financeres. En els últims mesos, l'Ajuntament ha demanat als bancs amb immobles buits que en cedeixin una part. Serà aleshores quan l'Agència d'Habitatge de Catalunya els assignarà persones inscrites al registre de sol·licitants. Parlem ara sí de Sant Jordi, i és que un any més la Diada ha omplert les places i els carrers de Cardedeu de llibres i roses. Justament les roses han estat aquest any una de les principals novetats perquè han destacat per la seva originalitat. La Diada de Sant Jordi va omplir la plaça de l'Església de Cardedeu de paradetes per la venda de llibres i roses. Com aquest any s'ha celebrat en cap de setmana, els carrers no es van omplir de gent fins ben entrat al matí. En lloc de començar a les 8 com cada dia, hem començat a l'hora aquesta a les 10, quarts d'11. I a la tarda, en lloc de venir tot de 7 a 8 o quarts de 9, suposo que serà una miqueta més repartit, espero. Es nota que és dissabte, aquest any la gent està de passeig, no va treballar, no va tan ràpid. Per la venda de roses es recorre cada vegada més a la creativitat. Hi ha roses per tots els gustos i tots els públics. La meva mare cada any treu una proposta com una mica més creativa, més diferent. Aquest any la Míriam s'ha inspirat en Miró i hem fet dues propostes que són una miqueta així més creatives i que van amb aquest rotllo de Miró, i les altres propostes són simpàtiques. El mateix passa amb els llibres. Cada vegada la varietat literària és més àmplia. Tot és reinventació. Sergi Pàmies, l'Empar Moliner, el Rafael Nadal, que no és tan novetat però també ho és, la Sílvia Alcàntara... Però hi ha clàssics que mai caduquen, com per exemple el Quixot, que en el seu centenari continua sent un dels llibres més venuts. I pels que us agrada la poesia, ara us mostrem la proposta de l'autora cardedeuenca Núria Busquet, Arca Mínima. És el primer llibre que publica i tracta sobre el debat intern de la ment i el cos. Dins de l'obscur nedar constant, amant en fuga, en arca mínima mor la balena, i es debat, a la deriva, a plena llum, per desfer-se'ns a la platja. Aquest és el poema que dona nom al primer llibre recent publicat de Núria Busquet, Arca Mínima. Un debat intern sobre la relació del propi cos, la ment i l'esperit. Si arribem a la conclusió que el cos i l'esperit són una mateixa cosa i que formem part d'un tot, aquesta mena de ràbia que sembla que li tenim al propi cos, que es pot debatre des de molts aspectes, passant pel feminisme i el patriarcat i tot plegat, o passant per la necessitat d'agradar, o passant pel desconeixement que podem arribar a tenir sobre el nostre propi cos, o la inadaptació dintre una societat. Poesia per pensar-la i debatre-la. La poesia, tal com jo l'entenc, parteix d'una anàlisi. La poesia generalment es relaciona amb una cosa passional, que parla de l'amor i coses així. Tal com jo l'entenc, no és així. Diu que l'educació poètica és força mediocre i que caldria posar més èmfasi en la literatura per part de les escoles.
Hem vist molts llibres, moltes roses, i és que tots són elements tradicionals de la Diada, però el que molts no havien vist mai és la cuca de Sant Jordi. Aquest any s'ha recuperat la bèstia que el grup de teatre GAT va crear ara fa 40 anys, amb la que reivindicaven la llengua, la democràcia i la cultura per tots els pobles. Una lluita molt present, diuen, encara a dia d'avui. Saludeu de nou a la cuca de Sant Jordi. Feia 40 anys que no trepitjava els carrers i ni la pluja va fer aturar el seu despertar. Cardedeu ha recuperat l'antiga bèstia que es va retrobar precisament als magatzems de la cervesa artesana Sant Jordi. El meu pare que va trobar un dia a les golfes de Cal Paó un auca i em va explicar una mica tota la història i tot el que hi havia al darrere. Posava l'auca de Sant Jordi i festa de la cuca. Jo en aquells moments no en tenia ni idea del que era. I vam penjar-la doncs, a la fàbrica de la cervesa de Sant Jordi. D'arrel d'aquí vam començar a conèixer una mica doncs, tota la història i tot el que va representar la cuca aleshores. I teníem la idea, nosaltres i juntament amb altres vilatans del poble, de despertar-la una altra vegada. Va néixer inspirada en la cançó Fera Ferotge d'Ovidi Montllor pel grup de teatre GAT. El que feien aleshores era circular pels pobles organitzant accions de reivindicació cultural, democràtica i per la llengua. Juntament amb la cuca portaven una escala de pintor i tapaven tots els noms de carrer que estaven escrits en castellà. Sí que es pot llegir cert paral·lelisme amb el que està passant ara, tots els moviments socials que van sortint i tota aquesta reivindicació festiva també i alegre i familiar que estem vivint nosaltres. També s'ha recuperat l'auca de la cuca de Sant Jordi. La van dibuixar els germans Castells l'any 1976 en blanc i negre i ara les escoles li han donat color. Amb el resultat s'ha fet aquesta mostra de 3 metres i també 7 punts de llibre. I per mostrar-vos les primeres imatges que tenim de la cuca en acció, hem regirat tot l'arxiu de Ràdio Televisió Cardedeu. I bé, hem trobat que la cuca va conèixer en persona el pallasso Charlie Rivel. I les imatges que en tenim és de la festa que Cubells precisament li va dedicar a l'artista. El 19 de març de l'any 1977, l'equip de Teatre GAT es va desplaçar a Cubelles, convidats pel Caravaning Club de Barcelona, per tal d'animar una festa d'homenatge a personalitat tan il·lustre. Amb la cuca vàrem representar el retaule de Sant Jordi Gloriós. L'interès de la gent de Cardedeu per acostar-se a saludar i compartir una estona amb Charlie Rivel queda palès en aquestes imatges. Ell va voler fotografiar-se amb la cuca. Li entregàrem una de les auques de la festa de Sant Jordi i li vàrem demanar que ens en signés una de record. Serveixin aquestes imatges de comiat a l'home, al pallasso, mort aquesta setmana. Adeu, Charlie Rivel. Com a primera notícia del Cardedeu informatiu, us oferiré tot seguit unes imatges del que va ser el carnaval a la nostra població. Veieu-les tot seguit. No deixem encara Sant Jordi i us parlem ara del joc lingüístic que va començar dissabte a 34 comerços de Cardedeu amb l'objectiu de promoure l'ús de la llengua catalana d'una manera lúdica i engrescadora al comerç. El concurs consisteix a trobar la frase que s'amaga darrere d'uns jeroglífics. Veiem-ho. Aquestes són mostres dels 35 cartells que es trobaran en diferents comerços de Cardedeu a partir de Sant Jordi fins al 31 de maig. Són part d'un joc, el joc Endevina-la. A través d'una pregunta, el jeroglífic ens dona la resposta. I què cal fer per participar? Han de demanar a la persona de la botiga o a les persones que estiguin a la botiga una butlleta per participar-hi. Emplenar-la, la solució del jeroglífic, i deixar la butlleta a la persona de l'establiment. Són encaixos lingüístics. 2 més 3, que és una suma, 2 més 3... Doncs són dos mestres, les lletres són exactament les mateixes, la D, la O, la S, la M, la E, la S, etc. L'únic que queden agrupades de forma diferent i potser sonen diferent. La clau és pensar sempre en català i saber interpretar el dibuix partint de la pregunta que és la pista.
Després de trobar l'encaix lingüístic, el somriure ve sol. I és que avui en dia encara falta perdre la por de jugar amb la llengua. De donar-li vigor a la llengua. I donar-li vigor significa que una persona s'anima a aquests aspectes creatius que potser no són directament normatius i que també hi ajuden. La idea va sorgir de l'Oficina de Català de Canovelles fa 2 anys per tal de dinamitzar els comerços vinculats al voluntariat per la llengua. A Cardedeu encara no s'havia fet mai un joc d'aquestes característiques. Serà el 10 de juny quan tindrà lloc el sorteig públic de les butlletes encertants i es donaran els 3 vals de diferents imports segons les categories. I com us avançàvem al sumari, avui a la secció de l'entrevista tenim a 2 dels membres que obriran el primer grup d'Alcohòlics Anònims a Cardedeu. Molt bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta gran oportunitat. Comencem parlant d'un dels requisits indispensables, que és aquest anonimat, que per això, precisament per això hem fet aquesta distribució una mica diferent del plató. I aviam, perquè ho entenguem tots, expliqueu-nos una mica aquesta filosofia. És una qüestió de protegir els usuaris, de crear una atmosfera adequada? És una qüestió de protegir els usuaris, com tu deies, dels companys que venen al grup, ningú té per què saber que és només Alcohòlics Anònims, però jo penso que hi ha 2 coses més. Una és que jo no sóc important, que Alcohòlics Anònims pensem que l'important és que es facin les coses, no qui les faci, i també una mica això, no? Que jo no sóc ningú per dir que una persona ve al grup d'Alcohòlics Anònims. Cadascú és diferent, no? I també molt per protagonisme. Sí, perquè si jo ho faig molt bé, igual m'ho crec, i per mi no és massa bo. I dèiem això, no?, que Cardedeu és el primer grup, no existia cap fins aleshores, a Granollers sí que n'hi havia un, però una mica per quin motiu decidiu crear-lo a Cardedeu? Era una mica una necessitat? Hi ha molta gent que... Bueno, suposem, perquè nosaltres no fem estadístiques ni coses així, però suposem que aquesta malaltia, perquè haurem de recordar que això és una malaltia i està definida com a tal, l'alcoholisme, el pateix molta gent. I entenem que el Baix Montseny i que el Vallès, doncs segurament hi ha molta gent afectada. El fet de, doncs, com a proximitat, tindre aquest grup de granollers que es troben els dilluns i els dijous de 8 a 10 a la parròquia del Zaire, no? Em sembla que es diu. Sí, a la part de baix, al barri de la Torreta. Allà a la Torreta. Doncs ens sembla que el Baix Montseny i el Vallès, doncs, per la població que som, falten més oportunitats, no? Per la persona que tingui el problema, doncs tingui més opcions on anar a intentar, doncs, trobar una alternativa per poder deixar de beure. Perquè una mica, per qui és aquest grup? O sigui, és a dir, qui s'hi pot apuntar, qui pot formar-hi part? Mira, nosaltres, Alcohòlics Anònims, hi ha unes tradicions, per dir-ho d'alguna manera, que en diem nosaltres, que són els escrits que es van deixar la gent que va fundar això. I n'hi ha una, que és importantíssima, que diu que l'únic requisit per ser membre d'Alcohòlics Anònims és voler deixar de beure. Qualsevol persona que tingui problemes amb l'alcohol i vulgui deixar de beure, ja n'hi ha prou. El desig de voler deixar de beure. Perquè penseu que la gran majoria de persones, homes i dones, que tenen aquesta malaltia, pateixen de la quantitat de vegades que a la seva vida s'han dit no tornaré a beure. Hi ha moments que un se'n dona compte que està creant problemes i dificultats a la família o amb el seu entorn, o que no li agrada el seu aspecte de la vida, de caure d'aquella manera, de degenerar d'aquella manera, i es promet demà no beuré. Això, escoltant a tots els companys, la gran majoria els hi ha passat. I n'han patit molt, perquè han estat com esclaus, és com un esclau de l'alcohol. Costa molt d'entendre, per això és una malaltia. Aquí suposo que el punt més important, o un dels punts més importants, és reconèixer o de dir, ah, sí, estic malalt, pateixo alcoholisme. Jo m'atreviria a dir, és difícil reconèixer que estàs malalt. Jo m'atreviria a dir que l'important és dir, ho he provat tot i no hi ha manera, no sóc capaç de deixar de beure. I llavors som una alternativa.
nosaltres som una alternativa. La meva experiència és aquesta, jo no podia deixar de beure, per molts metges que em van portar, i un bon dia vaig entrar en aquesta casa i el fet de parlar amb gent que tenia el mateix problema que jo tenia, que havien fet les mateixes barbaritats que jo havia fet, i que mantenien quan els explicava, és que jo no puc deixar de beure. I ells m'explicaven la seva experiència, va ser motiu de que em quedés i que deixés de beure. Perquè em parlaven de tu a tu, el mateix idioma. Perquè vosaltres ara esteu recuperats. Us esteu recuperant. Perquè, clar, jo precisament us anava a preguntar en quin moment es considera que una persona està recuperada o es pot arribar a considerar que ja no està malalta o sempre ho estarà? Nosaltres considerem que no. Vull dir, jo fa molt temps que no veig, per cert, 31 anys que no veig, i si jo avui torno a agafar una copa, passarà molt poc temps que torni a veure exactament igual que quan ho vaig deixar. És una malaltia, és una cosa que tinc aquí, que es dispara i que, nosaltres i que no tinc que veure. Si ve, hi tornem una altra vegada. Nosaltres ens recuperem Alcohòlics Anònims i no podem presumir de ser uns entesos sobre l'alcoholisme. No. Ojo, que quedi clar. Només compartim l'experiència de que tenim aquest problema i parlem de les nostres dificultats que hem tingut abans i una mica doncs, com recuperar un estil de vida molt més sa i molt més digne, perquè doncs, l'alcohol t'acaba traient, primer sembla que et dona unes coses, però te les acaba traient totes, no? I ara se m'ha anat l'olla, que ja sol passar. L'important és deixar de beure. Però jo diria que en la meva experiència i la de molts companys és el més senzill. El més complicat és viure sense beure, perquè jo feia servir l'alcohol per tot. Clar, quan me'l treuen, i ara què faig? Llavors he tingut que aprendre a viure d'una altra manera diferent. M'ho han ensenyat aquesta gent que han passat abans que jo per funcionar durant el dia sense anar a buscar aquelles copes que jo pensava que a mi m'ajudaven. Suposo que també és complicat perquè vivim en una societat que la copeta de vi, la cervesa, la copa de cava està molt present, no? Bueno, ja no només en festes, sinó la... És que és la meva acceptació, vull dir, jo sé que no puc beure la de més gent que faci el que ells creien que tinguin que fer. Alcohòlics Anònims no està en contra de l'alcohol. No som cap lligant alcohòlica, ni molt menys. Jo, a la meva família, l'únic alcohòlic que jo, i quan hi ha una celebració, si ells volen beure una copa de vi, a mi em sembla fantàstic. I el malalt sóc jo, no ells. Això, com que és una malaltia, és com per el que deies abans, no? Si, com un exemple, no? Si diguéssim que som diabètics, ho serem fins al dia que ens morim. Doncs aquí és el mateix. Tenim i som propensos, vull dir que si no cuidem de canviar hàbits i maneres mentals de pensar... perquè hi ha un llistat de coses que ens passen, tenim una tendència a caure en un pobre de mi, que desgraciats que som, i amb tanta desgràcia que has de veure, saps? I a vegades descobreixes que això no és ben bé una realitat, sinó que és com una confabulació emocional, que és com si l'alcohol tingués com un poder d'una mena de veu, no? que et provoca moltes situacions perquè tu acabis bevent quan tu no volies veure, no? I a mica les anem desemmascarant per l'experiència de cadascú. I llavors, amb les reunions, quan ens trobem, la gent no fa teories. La gent parla del que li ha passat i parla de la seva veritat. I, clar, la persona, quan per primer cop ve en un grup, el que fem tots és explicar què ens passava, cadascú amb el seu perfil, perquè cadascú som diferents, però et vas sentint identificat, doncs, amb més i menys, amb cada un dels companys, no? I això és el que l'altra persona... al sentir-se, suposo, que entès i comprès, i sobretot que moltes vegades s'arriba a aquest lloc sense abans haver passat per cap pantalla on s'hagi dit clarament això és una malaltia. Sempre hi ha la sensació que és un mal ús, un abús, un mal hàbit, que ets una mica degenerat perquè no saps parar, collons, veu menys si tens problemes. Llavors, el que hauríem d'entendre entre tots una vegada és que tan digne és parlar de com podem ajudar un diabètic a que doncs, tingui una vida de qualitat, nosaltres estem, i ens fa molta il·lusió estar aquí, molta il·lusió poder obrir un Cardedeu, un grup, per a aquella persona que senti doncs, que la seva vida està anant a la deriva, o que ja tria els amics, o que ja no surt de casa perquè prefereix quedar-se, o perquè és aquella persona solitària que es queda en un racó al bar allà bevent, doncs que sàpiga que ja fa 80 anys això va sortir i que segueix recuperant a molta gent.
Per tant, entenc que les sessions no són dirigides, vosaltres esteu allà com una persona més, no? Que això, a través de l'empatia, podeu ajudar els altres. No, els Alcohòlics Anònims no mana ningú. Els grups no mana ningú. El que sí que fem són serveis que diem, i el grup de Granollers, que és més gran, doncs hi ha un company que és l'encarregat, o no l'encarregat, mentida, dic una mala paraula, és el servidor responsable d'obrir la porta perquè puguem existir, i ens ho fem tot entre nosaltres. No estem, el nostre, quan comencem les reunions ho diem, i diem que Alcohòlics Anònims no està afiliat a cap secta, religió, partit polític, organització o institució. La nostra fi primordial és passar el missatge a l'alcohòlic que encara estava bé. I és això, bàsicament és això. No rebem contribucions de fora, ens mantenim amb les nostres pròpies contribucions. A cada reunió es passa una bossa on voluntàriament cada membre posa el que bonament pot posar, i aquests diners serveixen, doncs, per pagar aquests llibres, l'impremta, per pagar un lloguer. No és veritat. Nosaltres, el grup de Granollers, que perteneixem a aquest grup en aquests moments, en el capellà li donem cada mes una quantitat de diners per dos motius. Una, perquè ben vam ser uns irresponsables totals. I com irresponsables, ara intentem ser responsables, però és que, esclar, és que aquell home ens deixa a la sala, igual que farà el capellà de Cardedeu. Li gastem llum, ens posa calefacció. Això val uns diners. Nosaltres, amb la nostra aportació, li aportem això. Però no rebem subvencions, perquè nosaltres creiem que si Alcohòlics Anònims permetem rebre subvencions de fora, ens poden desviar del nostre objectiu primordial, que és ajudar l'alcohol. Hi ha com una mena de fórmula, que és, quasi bé, quan reconeixes que tens el problema, quasi bé se't recomana que del que has fet anteriorment, quasi bé que em prescindeixis. Perquè repetint les mateixes coses no hi haurà cap canvi a la teva vida. Has de començar a canviar moltes coses per poder, doncs, realment trobar-te amb aquest canvi de desbancar l'alcohol com el rei tirà de la teva vida, no? Que et tiranitza quasi bé, no? Esculls amistats perquè aquests veuen, aquests no veuen, saps? Vas a llocs o no vas, o sigui, et acaba dominant la vida. I aleshores com funcionarà aquest nou grup a Cardedeu? Serà una reunió setmanal? Funcionarà com funcionen tots els grups d'Alcohòlics Anònims, que és una reunió setmanal en la qual pot vindre qualsevol persona que cregui que té problemes amb l'alcohol, serà ben rebuda, li explicarem la nostra experiència, li explicarem una mica com funciona la casa, i és el que fem, no fem més que això. O sigui, Alcohòlics Anònims no dona feina, no dona menjar, no dona diners, no dona consells psiquiàtrics, no dona consells mèdics, no dona consells de cap manera, no dona llar, no dona res. Nosaltres diem que Alcohòlics Anònims ajuda els alcohòlics a que siguin capaços de tindre això per ells mateixos. Li expliquem la nostra experiència i diem, mira, noi, jo bevia com tu, jo feia aquestes animalades que fas tu, jo feia aquestes barrites que fas tu, i vaig vindre aquí, i li expliquem quina va ser la nostra experiència i què és el que fem. I a més, una cosa molt important, si vols deixar de beure, aquí tens una cadira i queda't. Si vols seguir bevent, mira, aquí davant hi ha un bar, o sigui, que vas i veus, cap problema. Bàsicament és això, no ens importa sexe, no ens importa estatus social, no ens importa religió, no ens importa res. L'únic que ens uneix és la nostra malaltia. I no es paga res, És cert que ens trobarem els dimarts, a les 8. Ens trobem els dimarts, cada dimarts. En principi, considerem que jo, la meva experiència personal, perquè sempre parlem d'experiències personals, la meva experiència personal ja és bé, sigut una de les persones que va tindre l'honor, per dir-ho d'alguna manera, d'obrir el grup de Granollers, i jo sé que la companya que em va acompanyar llavors jo, vam estar un any que a vegades estàvem tots dos sols a la reunió, però estàvem allà per si un dia venia algú. Llavors és aquí, s'obrirà el dimarts, i estem, bueno, farem això. Serà en un local de la catequesi, que se sàpiga. Estem superagraïts. Estem molt agraïts actual. Tant al capellà com a les institucions que ens han rebut, que ens han apoyat, a vosaltres, que ens doneu l'oportunitat que això surti. Perquè, a veure, l'alcoholisme, i a la gent del carrer a vegades, i jo no, és normal, jo potser també faria, associen un alcohòlic a un borratxo. No és ben bé el mateix.
Un borratxo és una persona que s'emborratxa i diu, no veuré, demà ja no veig, i no veu. Jo, com a alcohòlic, deia, demà no veuré, i tenia necessitat de tornar a veure una altra vegada. I clar, això creiem que és molt important que se sàpiga de què existim, que no som els millors, que som una opció més, i qui la vulgui aprofitar, aquí estem. Perquè nosaltres també creiem, i amb això acabo, que el que a mi van donar aquella gent quan hi vaig entrar amb aquell grup al final de la Rambla de Barcelona, jo ho tinc que passar amb algú més. Si m'ho quedo per jo, no té sentit, no té cap gràcia. Però nosaltres és molt i és qüestió de donar-nos a conèixer, perquè som, hi ha un company que ho diu, som alcohòlicos anònimos, no secretos, que és molt diferent. I perdoneu-me, que vull aprofitar de donar un telèfon, no?, que està a les 24 hores, per si qualsevol persona té interès de voler saber quelcom, perquè té un problema o no, perquè vol informació, i el puc dir? Sí, tant. 93 317 77 77. Val. I aprofito la benentesa per dir-ne en un altre, que és que sovint l'alcohòlic amb el seu entorn crea un merder emocional que la família també pateix de la malaltia i també desenvolupa un altre tipus de malaltia, diguem, no? I existeix a l'Al-Anon. Llavors hi ha un telèfon també de 24 hores per al familiar o conegut que cregui que, doncs, que té una persona propera amb aquest problema, també podria trucar al 93 310 39 53. Ho dic perquè si algú està escoltant i vol apuntar-ho. Doncs perfecte, doncs ja deixem aquests telèfons. Sabem que a partir del dimarts vinent es pot... El dia 3. El dia 3. I el divendres, important, també qui vulgui que vingui, no? A sentir una mica com funcionem, a tindre més informació que ara. Sí, el divendres el mossèn ha muntat una... Ell va ser el que se va oferir, que l'ha fet, ha fet una reunió als locals de la catequesis, en la qual membres de l'Alcohòlics Anònims ens explicaran més extens què és l'Alcohòlics Anònims i segurament també explicaran la seva experiència a tothom que vulgui venir, perquè les nostres reunions són tancades. Aquestes reunions que farem el dimarts són reunions tancades, i quan diem reunions tancades vol dir que només poden vindre persones que tinguin problemes amb l'alcohol. Però han de trucar abans a aquest telèfon o poden venir directament? No, poden, en aquest cas poden venir directament, però aquest telèfon és per trucar, si, i, per exemple, si truca una persona de Barcelona, el normal és que l'adrecin a un grup de Barcelona. També, cada membre podem anar al grup que vulguem. Nosaltres obrirem Cardedeu, jo visc a Cardedeu, el qual vol dir que si ve algú em coneixeran més exactament el mateix, però hi ha vegades que la gent, oh no, és que a mi em fa cosa anar, doncs pues, escolti, hi ha grups a Granollers, Barcelona, vagi on vostè vulgui, no? I aquesta reunió del dimarts és per donar a conèixer què és l'Alcohòlics Anònims, com funciona l'Alcohòlics Anònims i les experiències dels companys que ho explicaran. I llavors és perquè la gent interessada sàpiga qui som, què fem i que existim. Bàsicament és això, que existim. Doncs bé, encara queda camí per recórrer, per trencar una mica amb aquest estigma, però us agraïm molt que hagueu vingut aquesta nit aquí a explicar les experiències i us desitgem molta, molta sort, que pugueu ajudar moltes persones. Us estem molt agraïts, la veritat, perquè per nosaltres és molt important el fet de que sàpiguen, no que hagin vingut la meva companya i jo, això ja he dit que no té cap tipus d'importància, sinó el fet de que se sàpiga que a partir del dia 3 Cardedeu tindrà un grup d'alcohòlics anònims en funcionament. Això és important. Moltes gràcies i nosaltres continuem. Ara ens n'anem cap a Sant Antoni de Vilamajor, perquè si algú no ho sap, abans de tenir aquest nom en va tenir 5 de diferents. La població de Sant Antoni de Vilamajor va assolir aquest nom després de la instauració democràtica a Catalunya. Ara bé, si anem més enrere, veurem que ha variat fins a 6 vegades. La primera referència documental que nosaltres tenim de l'existència d'un nucli habitat aquí a Sant Antoni de Vilamajor és del segle IX, en la qual va rebre el nom de Vilagoma. Posteriorment, al segle XV, va passar a anomenar-se Vilanova de Vilamajor. Això va perdurar fins al segle XIX, al 1843, quan el Sant Antoni Vilamajor i Sant Pere Vilamajor es van cindir, es van separar, va haver una secessió, i aleshores el poble es va passar a anomenar Sant Antoni de Vilanova de Vilamajor. Posteriorment, durant l'època de la República, va perdre el Sant Antoni i es va passar a anomenar Vilamajor. A l'època franquista es va dir Sant Antonio de Villamayor i després, durant la restauració democràtica, es va passar a anomenar Sant Antoni de Vilamajor. A dia d'avui, la gent que hi viu l'anomena Vilamajor.
Alguns dels que hi han estat tota la vida li diuen Vilanova, i els visitants Sant Antoni de Vilamajor. Aquesta població és el clar exemple del desenvolupament que va haver als segles XV i XVI. Gràcies al desenvolupament de les activitats de muntanya. Sant Pere, com era és un tap, vull dir, no hi ha carreteres més enllà, el poble que es va desenvolupar Sant Antoni. I, de fet, és una de les poques poblacions que té mostres de restes toponímiques de l'època sarraïna. El Fou, que és el cosi, vol dir districte, i Sant Julià de Rifà és ripa, que significa molí en sarraí. I ara és moment de posar música a l'informatiu, perquè aquest cap de setmana Cardedeu ha acollit dues propostes de luxe. Per una banda, Roger Mas, i per l'altra, Mazzoni. Comencem parlant del concert de Roger Mas divendres passat. Roger va presentar al Centre Cultural el seu nou treball, i Irredem. En fi. Amb les llums apagades, Roger Mas apareixia amb espardenyes i guitarra a l'escenari. D'esquenes al públic i amb ell reflectit al mirall, començava cantant les cançons del seu darrer treball, Irredem. Un disc que ha creat, tal com es defineix, com un autèntic cantautor. Un disc on s'ha atrevit amb temes interpretats, tan sols a veu i guitarra, i que és tota una declaració d'intencions. Irredem és el seu novè treball i el seu primer treball amb noves composicions després de 5 anys. La seva última obra va ser l'obra amb Cobla Sant Jordi, i d'aquella exuberància instrumental ha passat a una austeritat extrema. Però Roger Mas és dels pocs artistes capaços d'omplir un escenari d'un teatre amb tan sols veu i guitarra, i a poc a poc va anar desgranant les 12 noves cançons, totes elles escrites per ell mateix, menys el rei dels vers, que es tracta d'un poema de Goethe molt popular a Alemanya. El disc, que l'ha gravat a veu i guitarra a la vegada, sense separar les pistes, té una gran part vallesana. Es va enregistrar i mesclar la Boconera de Caldes de Montbui i la fotografia és del cardedeuenc David Ruano. Roger Mas és capaç d'omplir l'escenari amb la seva càlida i greu veu, però també gràcies a una escenografia molt impressionant. A través de llums i miralls, dona una dimensió i una visió diferent de l'espai. Ajegut al sofà, si està bé, en aquesta cambra. Lluny. I seguim de concert sota la veu de Jaume Pla. Mazzoni ens presentava el seu darrer disc a l'espai gastronòmic Tarambana, un treball on torna als seus orígens, amb l'anglès com a llengua. Es titula 7 Songs for an Endless Night, una continuació d'aquell primer disc de l'any 2004 que es titulava 7 Songs for a Sleepless Night. El Facebook posava que tornava als escenaris i que el primer concert tindria lloc, com no, a Cardedeu. Mazzoni donava el tret de sortida d'aquesta nova gira al nostre poble i ho feia amb il·lusió, en un poble que ja l'ha acollit en moltes altres ocasions i que mai dubta portar-lo, ja sigui per la Festa Major, al Tastautors o bé al Tarambana, on ja ha actuat en altres ocasions. Amb aquesta gran vinculació amb el poble, oferia el seu primer concert de gira del 7 Songs for a Endless Night, un disc on torna a l'anglès i que representa la cara oposada de la nit que defensava en el seu primer disc de trajectòria com a Mazzoni, fet ara fa 10 anys. Mazzoni ens va defensar aquestes 7 cançons enèrgiques i per a ballar sense parar amb la formació que l'ha acompanyat en els darrers anys, Aleix Bou, Miquel Sospedra i Guillermo Martorell. A més, ha comptat amb la col·laboració de la vigatana Núria Graham. Avui he fet aquí el primer concert de la gira del nou disc, 7 Songs for an Endless Night, i l'hem fet a Cardedeu, aquí, en una ciutat una mica fetitxe per nosaltres, perquè hem estat revisant les vegades que hem vingut a tocar i són ja 8, i jo crec que més enllà del nostre poble, la Bisbal i Barcelona, perquè hi toques molt sovint, és com el lloc més ideal com per començar, perquè tenim gent que s'estima molt, realment ha sigut un... És un diumenge així a la tarda, que tampoc sabien si respondria la gent, però realment ha vingut molta gent, i sobretot s'ho han passat molt bé. Al final de tot tothom estava ballant, la qual cosa estic molt content. Música.
El Tarambana ha trobat una nova fórmula per les tardes de diumenge. Si fa unes setmanes, Judit Neddermann i Guillem Roma presentaven els seus respectius CDs en un concert conjunt, ara Mazzoni donava per encetada la seva gira. Un concert on vam poder escoltar els 7 temes d'aquest treball nou i que va barrejar amb temes del Sacrifiqueu la princesa i alguns dels treballs anteriors, com ara Natura morta, de Fins que la mort ens separi. A més, durant el concert també van tenir l'oportunitat d'escoltar una de les cançons del seu antic grup, Holland Park. La gent del Tarambana va començar a moure tímidament el cos i va acabar ballant enèrgicament. Tots i els visos que van fer, els grans aplaudiments van fer que Jaume Pla i els seus músics haguessin de tornar a sortir a l'escenari. Doncs nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou Batalletes, en aquesta ocasió de l'any 1992, quan els germans Castells van exposar a Sevilla. Ens retrobem al proper informatiu. Bona nit i moltes gràcies. Fins aviat.